Benvinguts a un nou videotutorial. Avui veurem com podem compartir carpetes i documents amb altres usuaris. Amb un document o carpeta a la part superior tenim les opcions de compartir o obtenir un enllaç per compartir amb altres usuaris. També podem seleccionar qualsevol document o carpeta i fent botó dret ens surt Comparteix. Cliquem i tenim diverses opcions. La primera és fer que el document o la carpeta estigui compartida per tothom que tingui l'enllaç corresponent. Ens dona un avís de com fer la compartició, fem entesos, i quan desapareix veiem que ens s'activa l'opció de tothom que tingui un enllaç. Tenim tres opcions: lector, pot comentar o editor. El pot comentar surt perquè és un document. Si fos una carpeta, aquesta opció no seria viable. Fem fet i el tenim compartit. Si fem botó dret, podem fer el pas invers. En comptes de que tothom tingui l'enllaç, si el volem tornar a deixar en privat, activem restringit. D'aquesta manera, ningú que tingui l'enllaç que surt superior podrà accedir al document. Cliquem a fet i automàticament ja no serà accessible. A continuació, el que farem serà compartir a persones específiques, no a tothom que tingui l'enllaç. El que hem de fer és anar a la part superior i posar l'adreça de correu de la persona que volem que tingui accés. Passa el mateix, tenim l'opció d'editor, de pot comentar i de lector. Per defecte, tenim activada l'opció Enviar una notificació. D'aquesta manera podem enviar un missatge a la persona sense necessitat d'escriure un correu. Faríem enviar i el rebria. També tenim l'opció de deseleccionar a l'enviar una notificació i el que faríem és compartir directament sense que hi rebés cap tipus de correu avisant de la compartició. Hem de tenir en compte una cosa molt important. Si seleccionem un usuari com a editor, hauríem d'anar a la part superior dreta a la roda dentada i desactivar la primera opció. Aquesta primera opció el que fa és permetre a qualsevol persona que sigui editor a convidar altres persones i a canviar els privilegis. És important desactivar-ho per tenir cert control de qui accedeix al nostre document. Qualsevol persona que accedeixi perquè alguna persona li ha passat l'enllaç haurà de demanar permís per accedir-hi i vosaltres rebríeu una notificació demanant aquest accés. Ara continuarem amb les carpetes. El procediment és exactament el mateix, però només hem de tenir en compte una cosa. Si compartim una carpeta, tot allò que hi hagi a dins quedarà compartit de la mateixa manera. Què volem dir? Que si la carpeta de dades l'hem compartit, aquesta imatge que tenim estarà compartida de la mateixa manera. És importantíssim tenir clar això, perquè ens pot estalviar molta feina. Si posem una carpeta i a dins tot el seu contingut i ho hem de compartir amb les mateixes persones, només anant a l'arrel, és a dir, a la carpeta, ja quedaria accessible per tothom. Ara compartirem una carpeta que ja està dins d'una altra carpeta que no està compartida. Això també es pot fer. És important tenir-ho en compte que tot allò que compartim es fa de fora cap a dins, mai al contrari. Com podem observar, si compartim carpetes, només tenen la funció de lector i editor. Un cop compartida podem comprovar que la carpeta ja la té accessible a l'usuari convidat i, en canvi, aquestes dues imatges que estan en el mateix lloc o nivell que la carpeta no estan compartides, és a dir, que l'usuari no hi és. Aquesta carpeta està buida. Per comprovar que si creem un nou document o hi pengéssim qualsevol arxiu o creéssim una altra carpeta, automàticament quedaria compartida, com podem observar amb l'avís que ens fa. Ara es crearà el document i acte seguit podem verificar que està compartit de la mateixa manera que la carpeta. Més endavant, quan treballem les diferents tipologies de documents que podem crear directament en el nostre Drive, ja veurem com compartir-los des del propi programa. Aquí podem veure com el document creat ja està compartit amb les mateixes persones. Esperem que us hagi agradat.
Fins aviat.